La veritat és que no sé què dir. No m'he preparat res. Tot això va començar fa un any, quan en Bigues, el senyor Bigues, el president de l'AMPA de l'Institut Ramon Turró, va creure oportú que per celebrar aquests 10 anys i la reinauguració, descobrir la placa, seria interessant fer una obra de teatre sobre Ramon Turró, aquest personatge gairebé desconegut a Malgrat, del qual tenim un carrer, un institut. I el projecte era interessant des del primer moment, doncs era un personatge d'aquí del poble que no coneixia gens. Vaig investigar, informar a l'arxiu municipal, a la biblioteca, vaig parlar amb gent de Malgrat, historiadors, gent que sabia més que jo qui era aquest senyor. Des d'un primer moment em van sorprendre moltes coses d'ell i cada petita part de la seva vida podia ser una obra de teatre. Qualsevol moment era prou bo com per poder fer d'aquell moment una obra de teatre. Però clar, si volíem ensenyar la vida de Ramon Turró no ens podíem quedar en un moment. Per tant, doncs, vaig tenir que plantejar diferents moments de la vida de Ramon Turró. Crec jo que són els més interessants, dels més interessants, dels més importants a la seva vida, els que marquen un abans i un després en la seva personalitat. I tot va començar així, vam començar a engrescar gent de l'institut, gent aficionada al teatre, gent que no havia fet mai teatre, gent que havia fet alguna vegada teatre, i tots amb molta il·lusió i amb moltes ganes i amb perseverància i constància hem arribat a fer, no sé, algo que està per aquí penjat, com hem pogut, il·luminat com hem pogut. Si cau algun foc no us preocupeu, els actors no tenen seguro, és igual. No sé, sobretot agrair a l'AMPA, però més que res la voluntat de la gent que ha estat treballant aquí durant tot aquest any. I res, doncs, espero que gaudiu i descobriu un personatge que és curiós, si més no, que nasqués en aquest poble. Sense res més que dir-vos, espero que comencin a muntar i veureu aquí com es va movent tot. Això és teatre, en el teatre tot s'imagina o es pot imaginar. I no m'enrotllo més perquè si no m'estaria aquí 2 hores. Tranquil·la, ja he arribat. A la platja, jugant amb les onades, gairebé se me'n passen. Molts peixos hi saltaven sobre meu, com si em volguessin ajudar a sortir. Però saps, mare? Saps? M'he pogut sortir tot sol. Jo sol, mare. Sol, sol, sol. Estic segura que tu i ell sereu bons amics. Ja el coneixeràs, que n'és de simpàtic. És la flor dels nostres germans, tot un talentàs. També compon versos com tu. Vols deixar de molestar el pobre senyoret Joaquim que ha acabat d'arribar? I el viatge no és que hagi sigut un passeig de roses, oi, senyoret? No es preocupi, Rosita. No és cap molèstia escoltar com lloen el seu germà. Em deixo per conèixer-lo.
Veus? Ja t'ho deia jo. És pastat en Ramon. Sereu bons amics. No molestis més el pobre noi i ensenya-li les dependències de l'hostal. Jo vaig a veure com va la mare. Aquí està l'habitació dels pares. I aquí el jardinet on rego les plantes. Val més que ho sàpigues per endavant. A casa tots ens estimem, però cadascú té la seva dèria. Formem 3 bàndols. El pare, la mare i el Meriton. Negociants de tota la vida. Van de cara a la passeta i no crec que es preocupin per gaire cosa més. En Ramon, la Rosita i jo som revolucionaris. Liberals, saps? D'aquells que se'n diuen avançats. En Benet i en Joaquim, els 2 capellans. Són carlins, d'aquells que volen que torni el temps de la Inquisició. Són molt xicotassos, però neules. Es pensen que en Ramon vol ser metge per poder curar la mare. Aquí tens el llit, el que m'està dormirà en Ramon. Encara s'ha d'escalfar el llit cap al pobre senyor Joaquim? S'ha posat De l'ordre de les coses de la llar. Ha de saber, senyor Joaquim, que no va fer gaire cas del que diu la meva germana gran. És un xic massa fantasiosa. Saps que tot el que dic és veritat. Poder hi poso masses colors, però ja hi ha qui s'encarrega de treure'ls. Aquesta casa sense les meves flors seria pitjor que una presó. Amb això tens tota la raó. Ha de saber, senyor Joaquim, que sense nosaltres, en Ramon, aquesta casa s'enfonsa entre el silenci i la foscor. Per què no vas ajudar la mare, que treu l'enfort de mitja terra? Intempestuosa i càlida alhora, com una tormenta de primavera. Miri, Quimet, la meva germana gran pateix histerisme. No és cap boja, sap? Té un do especial amb les persones. A primer cop d'ull sap qui és qui, de quin peu calça. A vostè li agafa un efecte especial. L'ha tractat com si fos en Ramon. Sense secrets. Últimament no ve gaire per casa. Han ser tots una mica enganyats, sap? A qui no li convé és a la mare. No sabia que la seva mare... No cal patir. És la vida, sap? No crec en Déu, no. Déu no existeix. I no ens faria patir així. Si en Ramon fos aquí, tot seria diferent. Quan era nen, es passava el dia a la platja, com ell deia, experimentant amb la natura. Acompanyava el pare a l'hort, se n'anava a les pinedes, buscava entre les pedres sargantanes. Els dissabtes al matí es llevava d'hora per veure com creixia el pa. Llavors preguntava, pare, com es fa el vi? La mare estava contenta i tots disfrutàvem els diumenges a la fresca. Maleïda guerra del dimoni, ni Déu, ni terra, ni pàtria, que em treuen el germà. No cal que es posi així. Jo en aquesta guerra he perdut la casa gairebé el pare. A la nostra fugida de Girona, per ben poc, no som descoberts per unes milícies de cipaios. La guerra tant ens afecta un com els altres. I si el seu germà està abril i intel·ligent, tranquil·la, segur que s'anarà sol. La naturaleza me llama y me inspira un amor vehemente. Ella es joven, joven como yo porque el ángel invisible que vela por ella desciende cada noche a renovar la vida en su seno. A mí me ha parecido muchas veces verle pasar por las frondosidades del bosque, en aquella hora en que Dios desciende, las estrellas y el mundo reposan en paz. Mi hermana mayor es reina, la otra princesa. Yo soy pescadora. La una tiene palacios, la otra quintas de recreo. Yo tengo un esquife ligero. Así canta la pescadora sin darse cuenta de lo que dice, pero tan feliz como una pescadora en su canción. Oh, yo me buscaré una linda pescadora y correré los mares a su lado. Ja l'he acabat. Aquí la tens. El canto de la pescadora. La meva primera creació per ésser publicada. Demà ha de ser un gran dia, oi que sí, Ramon? Com pot ser que t'agradi més aquest que Shakespeare? Encara estàs amb això? Una cigarreta? Fa. Sense Shakespeare, Goethe no hagués descobert un borrall del nou teatre. Redescobreix una nova forma. Sense Servet, el teu amic Pasteur poder mai hagués descobert la vacuna. No t'hi capfiquis. Les antigues generacions donen fruit a les venideres. I sobre gustos no hi ha res escrit.
No discutim, bon amic. Ofelia, mi respetable señor, sabéis muy bien que sí, y acompañando vuestras dádivas con frases de tan dulce aliento que las hacían mucho más preciosas. Perdido su perfume, tomadlas de nuevo, porque para un corazón noble los más ricos dones tórnanse mezquinos, cuando ya el donador no muestra afecto. Ahí los tenéis, señor. Com se't queda el cos després d'això? Au, va. Sortim a fora. Anem a la lluna. Mirem com a la platja la descobreixen els núvols de la tempesta. Brisa marina que mou la seva cara. Encara, ara, alegre des de l'últim embat amb el sol. Sents? Sents com la frescor de la matinada s'aixeca pels pèls del pit amb la rosada. Sents com això respira, aquí dins. No és pas un ideal. És quelcom més real que la pròpia realitat. La certesa de tenir la raó, com ara mateix que estem els dos parlant. Les coses no n'hi ha prou amb imaginar-les. S'han d'experimentar perquè es facin reals. I perquè no es perdin en un pou buit del que mai més tornaran a sortir. Entrem? Tinc fred. Tens por. Ho veig en els teus ulls. Tinc fred, tinc gana i tinc son. Portem tota la nit escrivint. I demà de som gran dia, recordes? Excuses. Tens por. Por de caure al buit. Problemes. Tot per no posar-te a la teva pròpia pell. Com un actor mal pagat que s'ansa tot el dia sense fer res. Tu on vols anar a parar? Tinc fred. El meu cos demana un descans per poder tornar demà. A més, encara t'enfebraràs i la teva sort d'escriptor s'acabarà abans d'alçar-se. Vinga, va, entra. No et facis més el ronso. Això és vacuna. La vacuna que ens lliurarà de la mort. Com un bitxet. Se't fica dins, et baixa, cura la malaltia abans de tenir-la. Sou com els capellans, no hi ha qui t'entengui. Parlo amb l'art de la ciència. Experiments empírics i contrastats. No sóc cap fra Llorenç que juga amb els elements sense entendre res. I aquest t'has mort? Treballs per la facultat. Anatomia comparada 1. Però havia de ser negre. El color és el de menys. Per dins són tots iguals. I l'estrella de 6 puntes que té dibuixada al front. Així sé quin és el meu. Sou com una mena de bruixots. No hi ha qui t'entengui. Si en Benet et veiés... Riuria. Un glopet. Fa. Per demà. I quan tornem, enterraré aquest gat amb calç viva. La calç es composarà a la carn i els ossos quedaran ben blanquets. Tot seguit, la reconstrucció de l'esquelet. Tot un art de paciència. I així, podré veure com de complexa pot arribar a ser la natura i com, per aconseguir els seus objectius, modifica els éssers que les componen. En què quedem? Vols ser Shakespeare o Letamendi? Metge o literat? Vull ser un home alliberat. Lluitar per allò en el que crec. I demostrar amb la ciència que hi ha coses, petites coses, animalets, que gairebé no es veuen, però no per això deixen de tenir importància. Vull fer veure a la gent que hi ha veritats més enllà dels dogmes de la fe i de la ciència. No crec en déus idealitzats i controlats per uns quants. Ni Déu, ni rei! Si en Benet et sentís... No m'haig d'amagar de res i menys de ningú. He lluitat a la guerra. Estic vacunat. Lluita! Literatura! Art! Ciència! Experiència! Veritat!